La candidatura Guanyem Granollers, formada per la coalició de Som Granollers i Ganemos, s'ha reunit avui al Parc Torres Villà. El seu candidat, José Miguel Acedo, i el seu equip asseguren que volen fer canvis importants a la ciutat, on fins ara, diuen, no hi ha hagut una oposició real. El seu programa electoral s'han compromès a rehabilitar la zona d'urgències de l'hospital, a fer una auditoria del deute de l'Ajuntament i acabar amb els càrrecs de confiança. Les bases de les nostres propostes estan basades en l'economia del bé comú, que és una proposta de transició a partir del, del capitalisme actual fins a una nova, un nou model de societat. I en aquest sentit creiem que una de les coses més necessàries per a aquesta ciutat és la creació d'una universitat del bé comú al, al complex de Rocamber. Guanyem Granollers es presenta per primera vegada a les eleccions municipals. L'agrupació forma part d'una confluència que es presenta a una dotzena de municipis de tot Catalunya.